Les vinyes de la masia Cal Font de Sagàs han servit per presentar la desena edició de la Ve de Gust, la mostra gastronòmica, vitivinícola i cultural que es celebrarà el primer cap de setmana de juliol a la Font del Vals, a cavall de Casserres i Gironella. El que en la seva concepció inicial pretenia ser un punt de trobada de productors agroalimentaris i cellers s'ha consolidat com una mostra gastronòmica que ha sabut mantenir el format i que ha permès donar a conèixer la bona feina dels productors locals i els millors vins del país. És una molt bona notícia, sobretot perquè la gent vol dir que aprecia el producte i que aprecia i té la necessitat doncs, de descobrir i de tenir doncs, l'oportunitat no només de conèixer aquells productes alimentaris també de la nostra comarca, sinó doncs, de buscar allò que no tenim a la nostra comarca, que és com el vi, i de poder-lo conèixer d'altres indrets de tota la Catalunya. La mostra compta amb el suport de les institucions amb una partida de l'Ajuntament de Gironella de 4.000 euros per l'Associació Cultural de la Font del Vals, l'entitat que s'encarrega d'organitzar la Ve de Gust des dels seus inicis. Enguany, a motiu del desè aniversari de la mostra, s'ha programat un sopar de celebració molt especial. Doncs el dissabte hem preparat un sopar molt especial, és un sopar degustació que fa una mica de rimem perquè agraeix i rememora els restaurants que han passat en tots aquests anys a la mostra. En concret vindran 6 restaurants, cada restaurant prepararà un plat que es maridarà amb un vi. Cada plat també ho ha preparat amb productes berguedans. Els tíquets es poden comprar per anticipat a l'Ajuntament de Casserres i el de Gironella a un preu de 25 euros, amb dret a poder degustar les 6 propostes gastronòmiques i els 6 vins. Els 100 primers comensals a arribar al sopar dissabte 1 de juliol a la Font del Vals rebran un obsequi de l'organització. Diumenge 2 de juliol la mostra obrirà portes a 11:45 del matí i durant tot el dia es podran fer diferents tastos gastronòmics entre els 7 artesans elaboradors agroalimentaris, 11 cellers de vi, un celler de cava, un productor de cervesa artesana i un restaurador del Berguedà. A més, també hi haurà activitats per la canalla i música en directe. La Ve de Gust és tot un referent d'èxit que no ha crescut físicament, però sí que ha incrementat la seva popularitat entre el públic berguedà i els productors agroalimentaris i cellers vitivinícoles. Perquè estem contents de celebrar doncs, aquests 10 anys que estan amb molta vida, que aquesta vida l'hem generat nosaltres mateixos, no? Des de la ciutadania, diguéssim, no? Perquè això és una, al final és una proposta que surt de la gent del carrer, no? Des de l'Associació Cultural de la Font del Vals, però que no només és l'associació que ho fa, sinó que hi ha molta gent, hi ha molts col·laboradors que no són de l'associació, que són de Gironella i que volen doncs, col·laborar amb la mostra i fer-la més maca, fer-la més bonica, més interessant, al final per tots disfrutar i passar-ho bé, no? Passar uns dies molt agradables. La mostra també s'amplia en els actes paral·lels que organitza Gironella l'establiment de degustació Victòria, amb activitats als vespres de dilluns 26 de juny fins divendres 30, on destaca la xerrada Els vins ancestrals, que dimecres reunirà historiadors i enòlegs que explicaran la llarga relació del Berguedà amb el món del vi.